Museu Martorell custodia les col·leccions de geologia i paleontologia amb un nombre molt important d'espècimens de molta antiguitat. Concretament, la col·lecció de paleontologia, pel seu volum i el seu valor científic, és potser la més important. Els fòssils els trobem sense cap tipus de protecció i amb les actuacions que hem fet hem millorat molt la seva conservació. Podem trobar fòssils que estan ubicats en capsetes de cartró, només amb la part inferior d'una capseta. Podem trobar fòssils dins de tubos de vidre i també podem trobar els fòssils directament a les planeres o a les calaixeres de fusta. Es troben dins d'armaris de fusta i dins d'unes calaixeres. El moviment constant que genera l'obrir i tancar les calaixeres fa que els fòssils freguin entre ells i puguin impactar. Això podria generar un seguit de degradacions que són irrecuperables. En aquest sentit, el que hem fet és protegir de forma individual tots els fòssils amb un seguit de material que compleix els requeriments d'emmagatzematge. Podem fer servir capses de poliestirè, que tenim una gran varietat de mides. El que fem és que adaptem el fòssil a la mida de la capsa. Aquestes capses, que són transparents, ens ajuden en primer lloc, podem visibilitzar l'espècimen, podem veure el número de registre amb l'etiqueta que prèviament hem posat en una funda, de forma preventiva, i també ens ajuda a optimitzar l'espai. Aquestes capses, si l'espècimen va allà dins, el que fem és introduir una peça de foam per immobilitzar-ho, i en cas que, per exemple, l'espècimen sigui una mica feble, també va protegit amb teixit Tyvek. Una altra manera que tenim de protegir els espècimens és la utilització de bosses hermètiques on hem introduït un fil de poliestilè que immobilitza i protegeix les peces. Totes aquestes peces poden anar també amb unes caixes norma Europa que es tanquen hermèticament. Amb totes aquestes accions el que aconseguim és protegir l'espècimen de qualsevol agent extern, com pot ser una plaga, la pols, la llum, evitem que freguin entre ells i que generin degradacions irreparables. Bé, el que tinc aquí darrere són el que anomenem armaris compactes, que estan formats, com veieu, per una sèrie d'unitats modulars que llisquen sobre un raïl que està empotrat al terra. Els armaris compactes tenen dues funcions principals. Per un cantó, el que permeten és optimitzar l'espai i per l'altre cantó, quan es tanquen, permeten que el contingut estigui aïllat i que, per tant, no entri ni la pols ni la llum. Aquesta optimització de l'espai no només és gràcies a aquestes unitats modulars, sinó, a més, l'interior, les safates que constitueixen cada unitat modular són regulables, de manera que es poden adaptar al contingut, al que guardem a dins. Aquest armari compacte que tenim aquí guarda aproximadament uns 48.000 unitats de registre. Un dels grups més característics exemplars de la col·lecció de mineralogia del Museu de Ciències Naturals de Barcelona són els exemplars radioactius. La radioactivitat és un fenomen natural que pot ser perjudicial per les persones. Per tant, hem de tenir molta cura a l'hora de manipular aquestes mostres. Com ho fem? Doncs, generalment, aquestes mostres sempre han d'estar individualitzades en caixes o en bosses, senyalitzades amb el pictograma corresponent que indiqui radioactivitat. I dins de les col·leccions de reserva, el que fem és emmagatzemar-les en un armari plomat per evitar la sortida de la radiació, on també s'hi ha desenvolupat una petita àrea de reserva que no es pot, en principi, creuar per evitar que cap tipus de radiació pugui influir en els treballs i en les persones que manipulen les mostres. A la col·lecció de mineralogia del Museu de Ciències Naturals de Barcelona tenim un grup d'exemplars que són amfíbols, asbestos i amiants que tenen una estructura cristal·lina molt característica, en forma de fibres. Aquests exemplars s'havien utilitzat antigament per la fabricació de materials ignífugs, com per exemple la famosa uralita, i es va descobrir de forma posterior que podien tenir propietats cancerígens i, per tant, podien ser perjudicials per qui els manipulava. Per això, dins de la col·lecció del Museu de Ciències Naturals, tots els exemplars d'aquest grup estan encaixats, embossats i amb un pictograma corresponent que el que indica és que formen part d'aquest grup i s'han de manipular amb una sèrie de condicions i EPIs necessàries.
La vitrina de Sals de Cardona és un mobiliari dissenyat i construït el 1921 per conservar i exposar les roques salines. Per millorar les seves condicions ambientals, es va realitzar un seguit d'actuacions. Era important mantenir una humitat relativa a l'interior del moble i per això es va col·locar a la part inferior un compartiment d'alumini on col·loquem el gel de sílice. Aquesta actuació va frenar la degradació i va millorar les seves condicions a llarg termini. Es pot pensar que les roques són relativament fàcils de conservar, donat que són resistents i que es degraden difícilment. Això generalment és així, però hi ha certes mostres que cal conèixer i identificar que, quan es treuen del seu lloc d'origen, es degraden fàcilment. Un d'aquests casos és els carbons. Els carbons, molts d'ells són estables, però n'hi ha alguns que per la seva composició mineral es degraden molt ràpidament quan es treuen del seu lloc d'origen, com per exemple una mina. El que fem aquí al museu és intentar recrear les seves condicions de temperatura i d'humitat inicials del seu lloc d'origen, i molts d'ells estan ben encapsats, ben embossats i posats a una nevera a una temperatura constant. Altrament, també fem una vigilància activa visual de tots els carbons de la col·lecció.